Hola, família de Creant un Oasis, ja tenim un altre vídeo per aquí. Us heu preguntat com podríeu connectar 8 dipòsits de 1.000 litres, connectar-los tots entre ells i que omplint-ne un s'omplin tots i després tenir una aixeta per poder treure l'aigua amb els 8.000 litres de pressió? Si voleu saber com es fa, seguiu-me que us ensenyo. Doncs tenim tots aquests dipòsits aquí, a la part més alta del terreny, i els volíem connectar tots entre ells. Llavors hem muntat aquest sistema de T's, empalmes, rosques i una aixeta al principi i una aixeta al final. I si us mireu tot el vídeo també us explicarem què ens ha passat amb aquest dipòsit. Doncs ja tenim tot el material aquí. Hem col·locat a la part de dalt de tot del terreny tota aquesta filera de dipòsits. I la idea és tenir-los sempre a ple. Els dipòsits els tenim aquí, la casa està allà baix. I la idea, com us deia, com ja veurem en un altre vídeo, com ja us vam explicar, és que tingui una entrada i una sortida, dues aixetes, una a cada punta, i que estiguin tots connectats entre ells, així. Anirem omplint un, s'aniran omplint tots. I en l'altre cantó, cap al final, doncs una altra aixeta que ens permetrà tenir la sortida general de la casa i de totes aquestes feixes que hi ha aquí darrere, que aquí també hi plantarem uns quants arbres perquè comencin a donar ombra, sobretot en els marges, i així podrem regar des d'aquí només amb la pressió de caiguda de la pròpia aigua. Són 8 dipòsits, 8.000 litres, esperem que ens generin prou pressió per les coses bàsiques de casa. Primer començarem muntant aquest empalme, ara us ensenyaré les peces, i això ens permetrà sortir amb un tub d'una polzada, que és el tub que li volem posar. Necessitarem aquesta rosca, doble rosca, una rosca que ja és especial per aquest tipus de dipòsits i una rosca normalitzada de 2 polzades. La seva reducció, això anirà aquí, i com que nosaltres volem sortir a una polzada, aquest sistema d'enganxes va molt bé amb aquestes 3 peces que té a dins. I aquí anirà el tubo de sortida, llavors amb la reducció de polzada tenim tot aquest kit. Això és el que va al dipòsit i d'aquí sortirà el tub. Tot això, totes les rosques, totes les juntes amb força teflon i enroscat cap al dipòsit. Ja us explico el final. On anirà? Bueno, al final i al principi. La idea és
que hi hagi una aixeta tant a l'entrada, al principi dels dipòsits, com a la sortida. Llavors, per muntar aquesta aixeta, necessitem la pròpia aixeta amb la seva rosca de polzada i el mateix empalmer d'abans, rosca de polzada amb el tub on anirà l'entrada, anirà així, també amb força teflon, i l'altre aquí. Llavors, des d'aquí ja tenim l'entrada d'aigua i cap als dipòsits, o bé dels dipòsits cap a la sortida, cap a la casa. Un cop muntat tots els empalmes de sortida cap als dipòsits, ja té la seva, el seu teflon, ja estan tots muntats. N'he deixat un per muntar, perquè aquest m'ha vingut diferent. Aquest m'ha vingut amb un altre tipus d'aixeta. Una aixeta que té una mida escandalosa, que és molt grossa, és més de 2 polzades, i no estic trobant enlloc on te poder enxufar això, perquè això va aquí, això va així, amb aquestes abraçaderes, amb aquestes brides, i aquest tipus de sortida tan gros, no hi ha manera de trobar-lo per enlloc. No sé si a tu se t'acut on te podria buscar-lo, o quin nom té aquest tipus de rosca, amb aquest tipus de sortida. És més de 2 polzades, fa aproximadament 12 centímetres de punta a punta. Però bueno, això ho deixem per més endavant, l'hem deixat al final de tot, i així podrem connectar els altres 7 sense problema. I aquest el deixarem pendents de poder trobar aquest tipus de rosca. I ja, com heu vist, he plantejat ja tot l'estès davant de cada dipòsit. I ara el que haurem de fer és connectar-los entre ells. S'intueix una miqueta com anirà, no? La té amb un trosset de tub d'una polzada, el ficarem aquí, i llavors entre dipòsit i dipòsit, doncs un altre tros de tub, i a la punta una aixeta i a l'altra punta una altra aixeta. Vinga, anem a tallar tubs i muntar-ho.
Doncs ja tenim els 7 muntats. Ens quedarà pendent aquest últim, però tots els altres ja ho tenim muntat i ara doncs tallarem els trossos que empalmaran un amb l'altre i ja quan tinguem això hi ficarem l'aixeta. I ara que tenim el primer tram, repetim l'operació fins al final. Ara ja tenim tot el tub muntat, tots connectats entre ells, i ens falta l'aixeta d'entrada i l'aixeta de sortida. I per omplir els dipòsits, com ho faríem? Llavors tenim clar que això és la sortida, la tanquem, la tenim tancada, i obrim tots els dipòsits. Obrim totes les aixetes. I llavors, amb tots els dipòsits, amb les aixetes obertes, l'aixeta del final tancada, i aquí, que ens entraria l'aigua, doncs aquí obrim. Aquí obriríem. Llavors, ara l'aigua estaria entrant, i aniria entrant, s'ompliria tot el tub, i mica en mica aniria pujant tots els nivells de tots els dipòsits. I quan ja els tinguem plens, venim, tanquem, i ja tenim els dipòsits plens, tot el tub ple d'aigua també. I llavors diem, va, volem, necessitem tenir aigua a baix a la casa o a la feixa per regar. Venim, obrim la sortida i ara aquí ja sortiria aigua cap on la necessitéssim. Doncs ja hem acabat de connectar tots els dipòsits. Aquesta és la seva ubicació. És un lloc provisional, és un lloc temporal. Perquè, bueno, ara ens treu de l'apuro, com diríem. Ara doncs, tenim 7-8 mil litros per poder acumular i poder-la anar gestionant, que això, pel preu que han sortit i tota la instal·lació i pel temps que ens hem estalviat, per ara ha sigut l'opció més ràpida que hem cregut que havíem de fer, però sabem que és una cosa provisional, és per ara, mentre fem les obres i mentre ens situem, perquè la idea, al final, és fer aquí dalt, hi ha com una feixa, ara us l'ensenyo, un petit requadret, que aquest sí que és el punt més alt de tota aquesta parcel·la,
i en un futur no gaire llunyà allà farem un bon dipòsit d'obra per acumular pues, els litres que veiem. Ara, amb aquests 8.000, podrem veure quin és el nostre consum i tot el que necessitem d'aigua. Mira, anem cap aquí dalt, us ho ensenyo. Pugem aquesta petita feixa, que hi ha un bosquet d'un pi, estrany. Al costat hi ha un grupet de tres pi roig. Tota aquesta zona d'aquí, les lavandes, molta farigola, timó, moltíssima, una bona morera. I aquí dalt, aquest terreny d'aquí, aquest requadret, aquí hi ha un requadret, allà hi ha una estaca i uns fils. I aquest trosset d'aquí és on segurament acabarem fent el dipòsit que ens subministrarà tota l'aigua cap a baix. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi servit, que us sembli interessant i ja saps que si ens regales un subscriure, si li dones un me gusta o si comparteixes, ens ajudes molt, ja que a l'algoritme del YouTube li encanta que es comuniqueu amb nosaltres. Així que fins al proper vídeo.